Summits of My Life comença a prendre forma en un moment de conflicte intern, un moment on em pregunto quin sentit té seguir entrenant si ja he aconseguit tatxar totes les llistes de coses que volia fer. En aquest moment sento que em calen noves motivacions, noves il·lusions, noves inspiracions, no? I és llavors quan apareix amb força un vell desig, pujar al Serví i el rècord que tenia el Bruno. I aviat s'hi sumen altres cims a muntanyes que des de feia anys que somiava. I a poc el desig es converteix en un repte. Summits of My Life ha estat una aventura increïble de 5 anys que he tingut la sort de compartir amb persones úniques, que ara ja són molt més que bons amics. Junts hem aconseguit coses impossibles, posant a prova els nostres límits físics i mentals, i ho hem fet guiats pels valors del respecte, l'amistat i l'amor a la muntanya. Hem viscut moments extraordinaris, moments complicats, moments molt brutals d'energia, d'alegria, però també moments molt tristos. El llibre és un repàs del viatge que ens ha portat a coronar tots aquests cims, on explico com ha estat cada tram d'aquesta aventura, com ho he viscut, com hem fet front als problemes i com hem superat aquestes dificultats. Les imatges i les iconografies del viatge ajuden a comprendre cada moment, cada decisió presa. Espero que us agradi i que en gaudiu.